La orgànica són les restes de menjar com les restes del procés de la cuina, de la manipulació o la elaboració de productes alimentaris. Continua sense entendre res. Vos diré jo el que és orgànic. Los meus mos fa falta unes bosses molt especials. Les famoses bosses compostables. Per a reciclar com a Déu mana és importantíssim poder reciclar amb bosses compostables per a la orgànica. Mireu. Mireu que bonica. Una simple bossa, com les que utilitzo jo tota la vida per tirar la basura. Aquesta venància, ja t'ho diré jo. Ai. No, senyora, això és una bossa compostable. Si reciclem tot i ho posem dins de les típiques bosses de plàstic, estarem fent molt malament la nostra feina. Així que tota l'orgànica ha d'anar aquí dins. Perquè si després de fer tot l'esforç resulta que posem tota l'orgànica dins de les típiques bosses de plàstic, el que estarem fent és el que s'anomena com... La cagada pastoreta! Qui és el desgraciat que no para de cridar? Vull dir que fem un esforç inútil. És com quan Kiko Rivera treu un disc. Encara que Kiko Rivera no sé si sap el que significa esforç. A la nostra ciutat se generen moltes, moltes tones de resta. I la diferència encara es fa patent si les comparem amb les poques tones d'orgànica que fem. Per això hem de ser molt, però que molt conscients de com i quan reciclem. Tinc tres bosses de brossa. Una de resta de 3 dies, una altra d'orgànica durant 3 dies i una altra de resta i orgànica generat dels mateixos 3 dies. Persona anònima i totalment desconeguda, podria fer-me el favor d'aixecar la primera bossa? Oh, no pot. Podria fer-me el favor d'aixecar la segona bossa? Oh, sí que pot. I em podria fer el favor, persona anònima, d'aixecar la tercera bossa? També pot. Ara imagineu-vos això a gran escala. El que acabem de comprovar és que si separem bé l'orgànica de la resta, aquesta pesa molt poc. Però que molt poc. I què significa això? Doncs que generaríem menys material perjudicial per al nostre planeta. Puc marxar? Ah, sí, sí, marxe, persona desconeguda! I si vos dic que reciclant, a part d'ajudar el nostre planeta, se pot guanyar molta pasta. I quan dic molta pasta m'estic referint a molta pasta. Com? Lo que està clar és que per a començar a guanyar pasta hem de tindre molt, però que molt clar, que hem de reciclar bé i ja. Va, el gra, el dels diners. Si voleu saber per què, millor espereu-vos al següent capítol. Però sobretot recorda, més orgànica i menys resta.